Bé, des d'avui recolzo la iniciativa de la campanya No vull pagar a les autopistes catalanes. Llavors, bueno, estem arribant al peatge de Mollet i procedirem a no pagar, bàsicament. Això que passa aquí a Catalunya és una estafa, és un greuge comparatiu amb la resta d'Espanya i llavors, doncs, em sembla molt correcta la iniciativa. Anem allà. Hola, bona tarda. Miri, que no vull pagar. Em diu un segundet. Sortiré a fer-me la foto, la matrícula. Està agafant la matrícula. Aquí es pot veure. I ja està. Sona el claxon, el timbret o el que tinguin i a fer punyetes, companys, a fer punyetes. Bé, arribem al segon peatge perquè jo per arribar a casa tinc que pagar 2 peatges. Per fer 30 i pocs quilòmetres tinc que pagar 2 peatges perquè aquí a Catalunya som així els xulos, ens sobra la pasta i anem pagant cada 10 quilòmetres. Doncs tornem-hi. I si això ho féssim tots, potser les coses canviarien. Potser les coses canviarien. Hola, bona tarda. No vull pagar. Molt bé. Saps que li tinc que fer denúncia, no? Fes el que vostè hagi de fer. Molt bé, ja pot marxar com vulgui. Bona tarda. Però obrim la barrera, sisplau. Sí, ja pot marxar, però la barrera estava baixada, o sigui que... En fi. Aquest ja m'ha semblat que aquest li ha molestat una mica més, perquè m'ha dit que m'havia de fer la denúncia. L'altre no ha dit res, ha fet el procediment, però aquest m'ha volgut dir el que havia de fer. En fi, us animo a que tothom feu el mateix, perquè el que està passant aquí a Catalunya, bueno, el que passa històricament aquí a Catalunya és una gran presa de pèl. Aquestes autopistes estan més que amortitzades, se'ls ha prorrogat la vida, l'explotació sense cap raó, sense cap motiu, i aquí a Catalunya n'estem farts de pagar peatges. I això per començar.